Ja fa uns dies que ha començat una nova fase de la desescalada, que ja permet la reobertura dels negocis locals. Aquesta reobertura està plantejant molts reptes als propietaris d'aquests negocis per trobar l'equilibri entre mantenir un seguit de mesures de prevenció i seguretat i a la vegada recuperar la confiança dels clients perquè tornin a comprar els productes o serveis i, per tant, generar un nivell d'afluència al negoci suficient perquè aquesta reobertura sigui viable. Tot plegat, com sempre dic, és una combinació d'il·lusió, que suposa reobrir les portes nou després de tant de temps, però també combinada amb un estrès per complir amb aquest reglament de prevenció i seguretat i l'angoixa per la incertesa de poder generar ingressos suficients per fer front a aquestes despeses fixes que tot negoci local té. En aquest context, i tenint present el perfil del consumidor post-Covid, el màrqueting digital pot ser una bona eina per fer front al que, al meu entendre, són dos dels tres grans reptes que tenen els negocis locals en aquestes fases de desescalada. Quins són aquests reptes? El primer repte ja l'he esmentat, i potser és el més complicat de tots. Parlo d'aconseguir oferir condicions d'higiene i de seguretat, de prevenció i d'aforament que requereixen de tal manera que la reobertura sigui viable. De fet, estem veient com alguns dels sectors com el de la moda o el de la restauració o el dels serveis d'atenció a les persones estan patint aquestes mesures i en alguns casos els negocis veuen que no els hi surt a compte obrir i per tant han de continuar tancats. Un segon repte que han d'afrontar els negocis locals és el de revisar i adaptar el model de negoci per tal de poder oferir alternatives de venda que puguin complementar l'atenció en el local físic i mantenir les condicions de seguretat sanitària que requereixen. Això, en alguns casos, ha implicat la incorporació de serveis o formes d'atendre el client que abans no es tenien. És el cas del servei a domicili o l'ús de plataformes i eines per atendre comandes online o parlar o comunicar-se amb els clients. Finalment, el tercer repte que han d'entomar els negocis locals és el d'incrementar la presència online del negoci a partir d'estratègies omnicanal que els permetin als negocis comunicar-se amb els seus clients per poder-los informar de qüestions com l'adopció de les mesures de seguretat, que és el que ara, diguéssim, més important sembla que s'ha de comunicar, però també per recuperar la confiança dels clients i motivar-los a consumir els productes i els serveis del negoci. D'aquests tres reptes, els dos darrers són els que més pot ajudar-hi al màrqueting digital. I m'explico. Tant el repte de revisar el que és el model de negoci com el d'incrementar la presència online tenen en comú la importància de situar el client en el centre, com a punt de partida per enfocar el negoci. Precisament per la importància que ha adquirit aquesta filosofia del clientcentrisme, el màrqueting en general i el màrqueting digital en específic són poderosos aliats per ajudar els negocis locals a fer front a aquesta situació i veure cap a on cal reorientar el negoci i la comunicació. I com ho pot fer? Doncs ara ho veiem. La primera manera en la que la incorporació del màrqueting digital pot ajudar els negocis locals és precisament que es comprengui com una eina que està orientada a situar el client en el centre, amb tres objectius: crear relacions de confiança amb els clients i potenciar els clients, a partir de compartir amb ells continguts d'interès per ells, com podrien ser les mesures de seguretat, per exemple. Un segon objectiu, aportar solucions a problemes o necessitats concretes que tenen els clients gràcies a l'adquisició dels nostres productes o serveis. I, per tant, enfocant el nostre missatge en aquests aspectes. I un tercer objectiu, transmetre els valors afegits dels nostres productes o serveis que estan lligats a qüestions intangibles com són els valors de proximitat, sostenibilitat, seguretat, entre molts altres, però que són tan o més importants que el preu quan parlem dels aspectes que influeixen en la compra. I un altre objectiu, i és el de fer arribar el missatge d'una manera coherent
per a diferents canals, tant online com offline. En definitiva, el màrqueting digital és una fantàstica manera de transmetre la nostra capacitat de donar resposta a les necessitats del client en aquest context en el que ens trobem. Per això, és important que no confonguem fer màrqueting amb altres coses que habitualment es confonen, com són tenir presència online o tenir activitat a les xarxes socials o fer ofertes i promocions. Podem dir que fer màrqueting digital és una altra cosa. I què és? Doncs és captar l'atenció del teu client. Això què vol dir? Vol dir elaborar un missatge clar a partir d'allò que busca el teu client i no en allò que necessita el teu negoci. Només posant el client en el centre del teu missatge tindràs més probabilitats d'atreure la seva atenció. Fer màrqueting digital també és posicionar-se com a solució a allò que busca el teu client. Aportar-li continguts de valor per les persones, donar-los solucions o respostes a problemes o necessitats que et poden tenir. I, sobretot, aporta aquests continguts de manera gratuïta, perquè gràcies a nodrir aquesta relació podràs posicionar-se en la ment de les persones perquè pensin en el teu negoci com la solució que estaven buscant quan els aparegui aquell problema o els sorgeixi aquella necessitat. Fer màrqueting digital també és sumar valor al teu producte o servei. I això vol dir deixar de pensar en descomptes i ofertes basades en restar valor econòmic al teu producte o servei. El preu només suposa el 10% sobre la decisió de compra. Busca la forma de sumar valor al teu producte o servei amb complements o propostes que l'enriqueixin. Educa el teu client perquè entengui i percebi el valor dels teus productes o serveis. El màrqueting digital també és crear relacions amb els usuaris i clients. Perquè una de les claus del màrqueting és la creació de relacions entre el negoci i els clients i els potencials clients al voltant de tot allò que es pugui desprendre del teu negoci en un sentit ampli. Els valors, els productes o serveis que ofereixes, el context en el que es mou el negoci i altres qüestions. Ara bé, sempre cal tenir present que aquestes relacions són un mitjà per entendre millor el client i aconseguir que vingui a comprar els productes o serveis que ofereixes. Finalment, màrqueting digital també és oferir una experiència omnicanal. El camí que recorren les persones per realitzar una compra és cada vegada més complex. L'experiència de compra suposa que les persones passen per diferents fases que porten aquestes persones a fer un recorregut d'aproximació al teu negoci, comprensió del valor que ofereixes, que confiïn en tu, que escullin el teu negoci com la primera opció i finalment que comprin els teus productes o serveis. I aquest recorregut el fan per canals online i també offline, de manera que és important estar presents en aquells canals digitals on es troben els teus clients per fer-los arribar aquest missatge i fer-los fer aquest recorregut. En resum, i ja per acabar, el màrqueting digital és possiblement l'única àrea del teu negoci que està orientada a generar ingressos. Però perquè això sigui així, la clau és que la maquinària estigui enfocada a la venda. Del contrari, només et suposarà un mal de cap que no t'aportarà cap resultat. Per a que això no et passi, en el proper vídeo t'explicaré les 5 claus que has de tenir en compte perquè el teu màrqueting digital sigui un aliat real en aquest context i també quan això hagi passat, perquè també necessitaràs vendre els teus productes o serveis. Espero que aquest vídeo t'hagi agradat i t'hagi sigut d'utilitat. Si és així, fes like i comparteix amb mi comentaris, preguntes que puguis tenir i estaré encantat de contestar-te'ls. Fins aviat!